KTM i la Federació Catalana de Motociclisme us ofereixen el Campionat Mediterrani de Velocitat. El Campionat Mediterrani de Velocitat va escollir el mític circuit de Calafat per celebrar la darrera cursa d'aquesta temporada. Un gran nombre de públic i participants no va voler perdre's aquesta cita. Una de les primeres coses que podíem observar en arribar al circuit eren unes carpes on la Federació Catalana de Motociclisme donava a conèixer els seus plans de cara a la propera temporada pel que fa a la disciplina de velocitat. Òscar Pérez, delegat de velocitat de la Federació Catalana de Motociclisme, ens explica en què consisteixen aquests plans. Bueno, estem treballant, evidentment, tenim una qualitat de campionats bona, però estem treballant en guanyar participació i, evidentment, en aquest moment el que estem intentant és abaratir els costos i baixar el cost de participació en els nostres campionats, que, com tots sabem, no és barat córrer amb moto, però hem d'intentar que ho sigui una mica més. Llavors, ara mateix tenim un projecte amb Rieju, és un motor de 180 i que aquesta moto acabarà sortint per no arribar a 3.000 euros i la idea és que amb motors precintats i tot de sèrie puguin tenir uns pressupostos de temporada de no arribar als 6.000-7.000 euros, el que són 6 o 7 curses del campionat. Estem treballant amb aquest nou projecte amb Honda, directament amb un concessionari de Barcelona, Impala, que és el distribuïdor HRC de Honda, i és un producte, una moto que és de carrer, però Honda, junt amb HRC, té un kit de competició i l'hem estat provant i realment està donant molt bons resultats. A més, és una copa que a països asiàtics ja s'està realitzant i per al que coneixem i hem averiguat, funciona molt bé. És una moto d'un cost molt reduït, podem dir que dins de la categoria Pre-125 i Pre-Moto3 és una moto que surt per un cost d'una tercera vegada inferior al que val una Pre-Moto3. El motor estem parlant que té 4 cavalls menys o 5 cavalls menys que les Pre-Moto3 i esperem que ens ajudi a augmentar la participació i a que puguem gaudir l'any que ve de més pilots novells que s'iniciïn dins del món de la competició a Catalunya. Bé, aquest és un projecte molt innovador, és entrar amb els nens a la moto elèctrica de velocitat. Fins ara, actualment, només existeix motos elèctriques per nens de trial i de motocross, i de velocitat que coneguem no existeix cap altre projecte. Llavors, conjuntament, TJT ha portat aquest projecte endavant i ha creat una moto idònia perquè un nen amb 5, 6, 7 anys s'iniciï en aquest món amb una moto amb unes característiques molt bones. Per què? Podem programar quina potència pot tenir la moto, des de 4 cavalls, 5 cavalls, 6 cavalls, depenent, evidentment, de la potència, hi ha més o menys consum, i la idea és aconseguir que puguin entrar jovent amb aquest tipus de motos. Aquesta darrera cita de la temporada va comptar amb un convidat de luxe, Àlex Rins, que ha desenvolupat la seva carrera com a pilot a partir de la Copa Catalana de Promovelocitat. La veritat que quan vaig començar aquí era molt petit, va ser el segon any que corria amb velocitat i la veritat que tot això és molt important per agafar una petita base per formar-te i anar mica en mica donant passets petits. La veritat que has d'anar a poc i mica en mica millorant, que d'aquesta forma és l'única forma que arribes fins allà dalt i mai sense perdre el cap. La cursa de final de temporada sempre és especial, ja que els pilots de Promorrac 50 i Promorrac 70 amb MiniGP 140 disputen una cursa sense cap tipus de repercussió sobre el campionat, com a premi final de temporada. A Promorrac 50, Iker Garcia va guanyar la cursa amb molta superioritat sobre Rubén Archilla, que va ser segon, i sobre Gerard Martín, que completava el podi d'aquesta categoria. Pel que fa a Promorrac 70, Iker Vera va vèncer la cursa després de lluitar a l'escratx amb Alejandro Ruiz, que va finalitzar primer per a MiniGP 140. Per darrere de Vera van creuar la meta Iván Vázquez i Denis Foggia, com a segon i tercer de Promorrac 70. Com ja hem dit, Alejandro Ruiz va vèncer per la categoria MiniGP 140. El van acompanyar al podi d'aquesta categoria Manel Vigorda i Miquel Pérez, com a segon i tercer, respectivament. Després d'aquestes curses va iniciar-se la competició com a tal. Era el torn pels pilots de la categoria Challenge 80. Jaime Masia va dominar els primers compassos de la prova, però una caiguda el va obligar a abandonar la cursa.
El seu lloc el va ocupar Alex Borner, que va saber mantenir la primera posició al llarg de la resta de la cursa fins a la bandera a quadres. Per darrere, Jeremy Alcoba i Marc Alcoba van protagonitzar un bonic frec a frec que va vèncer Jeremy a molt poca distància sobre Marc, però aquesta segona plaça de Jeremy no comptaria, ja que va quedar exclòs de la cursa i, per tant, Marc Alcoba pujava al segon calaix del podi i Aaron Canet passava a ocupar la tercera posició absoluta de la cursa. Era el torn pels pilots de les categories Premoto 3 i Pre-125. El pilot francès Fabio Quartararo sortia des de la pole i va saber aprofitar aquest fet encapçalant la cursa des del principi. Per darrere seu, Borja Quero ocupava la segona posició, però amb Marc Garcia enganxat al seu darrere. Quero va haver de retirar-se, així que Garcia passava a ocupar la segona plaça. El ritme dels dos pilots capdavanters era altíssim, però l'avantatge que havia aconseguit Quartararo als primers compassos de la prova va evitar que poguessin viure una bonica lluita entre ambdós pilots. Les posicions no es van alterar i Quartararo vencia la prova proclamant-se campió mediterrani. Marc Garcia pujava al segon graó del podi en la seva segona cursa amb aquesta moto i el tercer calaix va ser per Juan Antonio Beibé, que va guanyar-li la partida a Sara Sánchez després de protagonitzar una bonica lluita per la tercera posició. Pel que fa a Pre-125, Darío Cabrero va vèncer la prova i a més es va proclamar campió mediterrani de la categoria. El van acompanyar al podi Marc Miralles i Miquel Pons, com a segon i tercer respectivament. La última apagada del semàfor donava la sortida per les categories Supersport i Extreme. En aquest cas, la pole va ser per Alejandro Esteban. La sortida es va realitzar en dos parts per separar cadascuna de les dues categories. Els primers en sortir van ser els pilots d'Extreme. En aquest cas, l'emoció la van posar els pilots de Kawasaki Manuel Segarra i Josep Agustí Roig, que van rodar junts durant tota la cursa. El lideratge va estar repartit. Roig va dominar la primera meitat de la cursa i Segarra la segona meitat. Però a poques voltes pel final de la prova, Roig va passar-lo. El domini de Roig no va durar gaire, ja que Segarra va tornar a encapçalar la cursa per finalitzar en primera posició. Roig va ser segon i en tercera posició Alejandro Martínez, que amb aquesta tercera plaça es proclamava campió mediterrani de la categoria Extreme per segon any consecutiu. Pel que fa a Supersport, Alejandro Esteban, tot i tenir la pole, no va realitzar una gran sortida i va veure superat pels seus rivals. Alexander Mateos era qui ocupava la primera posició i a poc va anar augmentant la distància respecte als seus immediats perseguidors. Però Esteban va trobar un bon ritme amb el transcurs de la cursa i va anar avançant rivals fins situar-se en segona posició. Però ja era massa tard i la distància amb Mateos era insalvable. Així doncs, victòria per Mateos, seguit d'Esteban i en tercera posició Edgar Pons. Aquesta ha estat una gran temporada de velocitat, però veient els plans de la Federació Catalana de Motociclisme de cara a la propera temporada, estem ben segurs que gaudirem d'un gran campionat 2013.